Benvingudes a totes a aquest cicle de formació en fundraising per a entitats de justícia global i de l'economia social i solidària que estem organitzant des de l'Observatori del Deute en la Globalització. Avui fem la quarta i última sessió de formació que està centrada en la captació de fons de grans donants. Us explicaré breument quatre qüestions sobre la dinàmica de la sessió i logística i després li donaré pas a en Christopher, que serà avui qui farà la formació. Aquest cicle de formacions consta de 5 sessions, hem fet 4 sessions presencials i la cinquena consta d'un assessorament a les entitats i a les persones que han assistit a les 4 primeres sessions. Llavors, el procediment per accedir a aquest assessorament serà que demà us enviarem un correu electrònic a la llista de distribució i el que haureu de fer és les persones, o sigui, un dels requisits per obtenir aquest assessorament és que hagueu participat a les 4 sessions online. Llavors, el que heu de fer és enviar-me un correu correu electrònic a la meva adreça, a eduard.vázquez@odg.cat. Després us el passaré pel xat i també demà rebreu el mail indicant tot el procediment. M'heu d'enviar un e-mail dient que heu participat a les 4 sessions i que esteu interessades en fer la formació. Llavors, les persones que entrin dins d'aquest assessorament hauran de fer el seu pla de captació. L'assessorament és per acompanyar-vos a fer el vostre pla de captació de fons o alguna acció de captació de fons emmarcada en les vostres entitats. Llavors, haureu de tenir fet aquest pla de captació de fons abans de rebre l'assessorament. Després també tindreu un enllaç en el correu de demà, un enllaç en el que se us demanarà que escolliu la franja horària i el dia que voleu rebre aquest assessorament. Vale? Això per organització de la Irene, que farà aquest assessorament, doncs ens anirà bé per tenir les franges ben marcades. És un assessorament de mitja horeta, en principi. Si algú necessita una miqueta més, doncs ho podem parlar. Diguéssim que és com un acompanyament per millorar aquest pla de captació on heu de plasmar, diguéssim, els coneixements que heu adquirit durant aquestes 4 sessions. Vale? Demà rebreu tota la informació per correu igualment. Si teniu algun dubte, també ho podem comentar pel xat o em podeu escriure directament al correu electrònic. D'acord? Ara us passo el correu electrònic a través del xat. Bé, i dit això, passo paraula al Cris, que el Christopher Carney, ell està avui perquè la seva especialització en la temàtica de la sessió d'avui, en captació de grans de fons, captació de fons a grans donants, ens ha semblat que era molt adient. Ell és graduat per la Universitat de Southampton en Ciències Ambientals i és fellow de l'Institut de Fundraising del Regne Unit. És director també i fundador de Factory, una consultora d'investigació en el finançament privat per a organitzacions sense ànim de lucre i està especialitzat en filantropia. Per tant, crec que és una persona amb un bagatge prou important com per poder donar-nos coneixement i expertesa en la temàtica del dia d'avui. Així que, sense més dilació, li passo la paraula al Christopher i espero que gaudiu molt d'aquesta sessió. Endavant, Christopher. Moltes gràcies, Edu, i bona tarda a tothom. Soc en Cris i això, tindrem diverses coses per dir. Una de les més importants és que tota aquesta presentació serà disponible en PDF després d'aquesta sessió. Passaré tota aquesta presentació a vosaltres. Sí, soc expert en filantropia i en captació de fons i amb l'Ereni soc un dels docents en el postgrau en captació de fons que fem en la Universitat de Barcelona, que és un certificat postgrau d'un any a la Universitat de Barcelona.
Soc escocès, visc a Montseny i tinc una col·lecció de galls i gallines que probablement interrompran la nostra sessió aquesta tarda. És molt orgànic aquí. Edu ha parlat d'una sessió de preguntes al final. De fet, jo prefereixo que tothom fa les seves preguntes, interrupcions, quan vulgueu. Si tens un dubte, i segurament tindràs dubtes d'aquesta sessió, sisplau, aixequi la mà o posa la pregunta en el chat. Edu farà, com acaba de dir, un resum de les preguntes a diversos moments, però a qualsevol moment, si tens una pregunta, si us plau, endavant. Perquè parlarem avui de grans donants. I grans donants no és una cosa de tirar una idea a un donant i rebre un milió d'euros. És una conversació, és una cosa de les dues persones, tu i la persona que s'interessa pel teu projecte. I en aquest sentit és molt millor conversar de grans donants que simplement tenir una ponència d'un expert en filantropia. Doncs prefereixo molt que sigui un debat, una discussió, un intercanvi amb vosaltres. I per començar, seria interessant, tinc els vostres noms, però m'interessa saber quin impacte té el teu entitat. Què és la cosa que canvia amb el treball que feu vosaltres en el teu entitat? Alguna persona vol comentar aquest tema? Quin impacte té la teva organització? Sí, endavant. Hola, bona tarda. Doncs puc començar jo. Soc la Laia, treballo com a tècnica de projectes a EcoUni. Nosaltres som una ONG molt, molt petita, som 5 persones a l'equip i nosaltres el que fem sobretot és fem investigacions, estudis, informes en temes de sostenibilitat per promoure la sostenibilitat. Així que aquesta és una pregunta que ens ha fet bastant la Irene durant totes les altres sessions i que jo m'he preguntat bastant com quin és l'impacte real o quin és el canvi que nosaltres fem, perquè jo et deia, si no saps què estàs canviant, plega. Uh-huh. I nosaltres, quan et centres, no, nosaltres no som tant de fer, sinó com som de pensar, no estem tant en el terreny i llavors això és una pregunta que jo crec que totes les entitats ONGs que treballem com a la part com científica, de polítiques i tal, moltes vegades et preguntes sobre quin és l'impacte real de tot això que tu fas, de tot això que tu produeixes, aquests informes on van a parar, i penso que això és una reflexió que està bé, que fem dintre l'entitat i tot arreu. La pregunta ve, de fet, no ve de mi, ve del donant, no? Quan sí. parlo amb gent que volen ajudar, molt sovint la qüestió és quin és exactament és l'impacte d'aquesta entitat. Perquè, sí, els informes que feu vosaltres, Laia, és el producte de l'entitat, però saber si hi ha un canvi d'opinió, si hi ha alguna nova política gràcies a un informe que heu presentat o que simplement que una persona que viu en un poble ha canviat la seva opinió una mica. Això és molt, molt relevant, sobretot en grans donants i filantropia, perquè elles i ells pensen potser d'una altra forma que altres donants. Tenen potser una altra forma de pensar, i ja vibrem en aquest moment. Gràcies, Laia. De res. Sí, Sara.
Hola. Jo no conec a les altres perquè no he participat a les altres sessions, però treballo per GOP Menorca, que és una entitat ecologista, i realment tenim diferents línies de feina. I jo m'encarrec de la part de custòdia agrària. I a custòdia agrària el que cercam és canviar el model agroalimentari de la illa. Tenim una xarxa de finques a les que acompanyem perquè puguin fer una agricultura més sostenible. I el que cercam és ampliar aquesta xarxa de finques. Ok, ok. I és Jara o Yara? Jara. Jara. Ni un ni l'altre. M'ho sap molt greu. Jara, tu doncs pots fer, per exemple, una foto, literalment, una foto abans i una foto després en una granja i veure la diferència, pot ser? Però és que en realitat el que intentem són pràctiques que fomentin la biodiversitat i sols ser pagesos que d'alguna manera ells ja ho volen fer, o sigui, nosaltres els hi donem suport perquè sigui factible, perquè tinguin, o sigui, a nivell d'inversions o els hi fem promoció, també els ajudem amb coneixements. Per tant, fer-li una foto d'abans i després, això seria molt més en casos de finques que inicialment tenien un model molt diferent. Però okay. Per aquells que ja hi creuen, o sigui, en part el que volem és que la ciutadania aposti per aquest model, que després consumeixin aquest tipus de productes. Ok. Doncs aquí un altre punt, que l'objectiu de l'entitat, tu acabes d'explicar l'objectiu de l'entitat en termes d'impacte. Volem que la societat canvi la seva opinió. Ja? Sí. I aquest canvi social és una definició d'impacte. Es pot definir impacte com el canvi social resultant de les nostres accions. I aquí pot ser una tècnica que es fa servir bastant molt avui en dia és fer un estudi abans i després. És a dir, fer un estudi de l'opinió pública sobre tal cosa, fer les accions de l'entitat i fer un estudi després per veure què canvi ha fet. Tot això va de números. L'impacte va molt de números. Vale. I tenir dades que demostren que hi ha un canvi és relevant. Filantropia, però, no és només números i anem a veure una mica com això com funciona, però parlem del cap i del cor, no? La idea de donar al donant els números que demostren que tenim impacte, però també les històries, les persones, les emocions, les experiències que fa que la persona, el donant potencial, acaba enamorada o enamorat amb el projecte. És números, cap i cor, és la lògica i l'emoció. I parlarem més d'això durant la tarda. Diana, quin és l'impacte de la teva entitat? Això. Bona tarda. Bona tarda. Doncs no sabia que havia d'explicar l'impacte de la meva entitat. No estava assabentada. Jo estic treballant al CREAF, en el Centre de Recerca en Ecologia i Aplicacions Forestals. M'hagués agradat poder preparar una mica tot això. Disculpeu-me, em pensava que jo el que venia en aquesta formació era a formar-me i a informar-me de com funciona el fundraising. I ara mateix el CREAF, ja em consta, perquè vostè mateix és assessor del CREAF i m'ha fet del Christopher, senyor Christopher, doncs em consta perquè jo he vingut a una de les seves reunions i vaja, jo com a tècnica de projectes de recerca de fons privats volia informar-me de com quines eines hi havia en el fundraising, què és el que es podia desenvolupar. I ara mateix el CREAF es troba en procés de desenvolupament d'estratègia de fundraising. Llavors, aquesta és la idea. Molt bé, Diana. Perdona, no, no t'he posat...
no vull posar el microscopi sobre tu misma, perdoni la rapidesa de la pregunta. Sí, és cert, declaro un interès aquí, que estic treballant amb CREF, i CREF és un dels moltes centres d'investigació arreu de Catalunya que està començant a buscar com explicar la seva feina en termes d'impacte i com animar, doncs, donant-se al sector privat a ajudar. I aquí potser hi ha un tema, un altre tema, que és competició. Que cada vegada més hi ha més entitats buscant diners del sector privat, de les fundacions, de la gent, i doncs això puja cada vegada més al nivell on hem d'estar nosaltres, no? Hem d'estar a un nivell bastant més avançat que fa anys. I implica un nivell de professionalisme, de planificació, de gestió, sobretot de gestió de relacions amb els donants, bastant diferent del passat. També pot ser mostra que si mires el mapa de les centres d'investigació en Catalunya o mires el mapa de les ONGs i associacions en Catalunya, veus que hi ha moltes diferents entitats que guanyen diners, guanyen donants o donacions de donants. La filantropia és una cosa molt, molt, molt ampla, té un espectre molt ample de gent. Gent amb opinions diferents, gent amb idees diferents, gent molt conservador, gent molt radical. Hi ha tot un ventall de diferents gent. Doncs, potencialment, qualsevol projecte que vulgui pugui entrar en aquest món de captació de fons i sacar diners. Ok, continuarem. Volia dir primer que no parlaré del meu gran amic Amancio Ortega ni del meu gran amic Joan Roig ni dels altres super, super rics. Quan parlem de grans donants, de filantropia, hi ha entitats que sí que capten diners de la gent super, super, super rica. Però no cal ni pensar en ells i elles. És superdifícil arribar a aquesta gent. Tenen capes i capes i capes de filtres per fer que tu no pots arribar amb aquesta gent. I viuen aquesta gent, els billionaires, els amb mil milions d'euros o dòlars, viuen en un altre món, quasi en un altre planeta. Quan parlem de grans donants, parlem d'entitats més petites, parlem d'altres nivells. La persona que pugui fer una donació de 1.000 euros, de 500 euros, de 5.000 euros, no de 5 o 50 o 500 milions, que són aquesta gent aquí. Doncs vull parlar de la gent més normal i no només d'aquests super rics. En aquest primer capítol vull tocar el tema de qui són aquesta gent i què fan i què pensen i com ho són. I tinc una mica de dades pels vostres caps i també tinc històries pels vostres cors d'aquesta gent. Perquè tinc el sort que, com que treballo en filantropia, conec a diversos de les filantrops i filantropes en Catalunya. I dic filantropes perquè molt sovint són dones. I de fet, fa un any i mig vaig organitzar amb un bufet d'avocats que es diu Quatre Cases, vaig organitzar la primera reunió en Catalunya, i de fet en Espanya, de dones filantròpiques i vam aconseguir 22 dones en una sala parlant de la seva filantropia. Cosa totalment inèdita aquí, primer perquè era una reunió de dones i segon perquè
elles parlaven de la seva filantropia. Tenim la idea molt sovint que els filantrops no parlen de la seva filantropia en Europa. En els Estats Units sí, diuen, sí, sí, I made a big donation to Harvard University o coses així, no? Però aquí en Europa no parlem, es veu com una cosa una mica mal educat parlar de la teva filantropia. En canvi, en aquesta reunió, les dones sí que van parlar de la seva experiència, de les coses bones, les coses dolentes, les coses difícils, com quadrar, sobretot, com quadrar o com expressar els valors de la seva família a través de la filantropia, com canalitzar les seves idees i ideals a través de la seva filantropia. I potser això és perquè aquestes dones formen part d'un dels segments de filantropia. Hi ha molt poca informació sobre els filantrops i filantropes aquí en Catalunya o Espanya. Hi ha molt pocs estudis o dades o informació bàsica sobre elles i ells i les seves idees i actituds. Aquest és un estudi fet per una entitat en França que es diu la Fondation de France, que és la fundació més gran de França. I aquesta fundació té la peculiaritat de que té com fundacions subsidiàries. És una gran fundació amb fundacions subsidiàries. I van fer una enquesta, unes entrevistes entre la gent que van formar aquestes fundacions subsidiàries i van identificar quatre diferents grups d'actituds o de motivacions en filantropia, en França. Ara, potser és totalment diferent aquí, la meva experiència diu que no, però potser és totalment diferent aquí. Però el model en si és interessant. Vam parlar dels hereus de la filantropia, la gent dels anys 50, que són hereus de diners, però també són hereus i hereves de la necessitat dels valors de filantropia dels seus mares i pares i àvies i avis. És a dir, aquesta gent tenen aquesta idea de que jo tinc els meus diners i jo tinc la responsabilitat d'ajudar els altres. És una responsabilitat moltes vegades vinculada amb la religió, qualsevol religió, que és un requeriment de la religió que fem filantropia. I aquest és el grup que normalment no parlen de la seva filantropia. Per ells i elles és cosa mal educada parlar, expressar la seva filantropia. El segon segment del mercat, per parlar en termes de màrqueting, són els infants de la República. Parlen així de la gent que eren en els carrers en els anys 60, 1968 en París, tirant pedres a la policia, amb gases és una paraula horrible. The gases that make you cry. I aquesta gent van crear una altra forma, una altra idea de filantropia molt més vinculat amb la política. La idea de que políticament, èticament, és cosa mala, és cosa dolenta, que hi ha gent pobra al món i doncs jo tinc diners, doncs políticament la meva responsabilitat és ajudar a l'altre. No? Però és una decisió política. I aquesta gent, aquest és el segment que s'interessa més pel tema de drets humans, els drets de la dona, per les campanyes, per Greenpeace. Greenpeace està més o menys construïda sobre aquest segment del mercat. I és on el filantrop parlarà d'això, del canvi polític necessari pel país. Després, hi ha un altre segment, que són els emprenedors solidaris i solidàries, i aquesta gent són gent creada, formada en el món de negocis i tenen una idea de negocis de la seva filantropia.
És a dir, ells parlen, literalment parlen, d'inversió filantròpica. Pensen de la seva donació no com vaig a tirar diners a una entitat i ells fan el que volen. Parlen molt més de vaig a invertir en aquesta entitat per tenir un cert nivell d'impacte, no? I d'aquí, Laia, la meva pregunta sobre impacte, no? Què és l'impacte que tenim? Perquè és aquest grup que demanarà quin impacte té la teva organització. I finalment, el més grup més recent, més modern, militants del terreny, són la gent que, a més de fer donació i filantropia, volen participar. Perquè per ells i elles, a més de ser gent amb diners, són gent amb poder, gent amb connexions, gent amb influència, són influencers, però del vell món, diguem. I aquesta gent volen implicar-se, tirar en les aigües amb vosaltres. I fa una altra forma de relació amb el donant. No és jo rep els diners i faig el meu projecte i les envio un informe al final d'any. Són gent que volen participar, volen treballar a la terra amb vosaltres o volen implicar-se en les cadenes de provisió d'agricultura amb vosaltres, el que sigui, però volen fer-ho amb aquest vessant de filantropia. En resum, gent amb diners, gent des de l'arquitecte que té un bon sou fins a senyor Amancio Ortega, no són d'un sol bloc, d'un sol grup, amb un sol grup d'idees. Hi ha segments, hi ha diferents grups d'opinions i idees en aquest segment, exactament igual que qualsevol altre segment de la població. Si vas al carrer i fas captació de fons face to face amb la gent, trobaràs que hi ha gent amb un grup d'opinions i gent amb altres i gent amb diferents motivacions, etc. La gent amb diners són igual. Són gent que cauen en diferents grups, que té el gran avantatge de que si tens una entitat molt religiós, per exemple, pots dirigir-te a un grup, i si tens una organització molt política de drets humans, vol dir, pots atinar a una altra. Si tens una entitat que necessita crear com un mini negoci, un negoci de lo que fa, tens un altre grup. És a dir, hi ha donants per tots en aquests segments. En termes de Catalunya, he dit abans, no hi ha un estudi aquí que demostra la mateixa cosa. No hi ha un estudi aquí, punt. Però sí que hi ha gent aquí que, per mi, cauen en aquests grups. Per exemple, la filla la neta del fundador d'una empresa de maquillatge i coses encolades aquí a Catalunya. El seu avi va fundar l'empresa, va fer créixer l'empresa a Catalunya, a Espanya. El seu pare va internacionalitzar l'empresa, va fer que els productes arriben a tot arreu del món, fins a Hong Kong i Amèrica Latina, etc. I el pare ara és una mica més gran, hauria de tenir 70 algo anys, és un home amb molta energia encara, però cada vegada més la filla gran és la responsable de la gestió de l'empresa. Ella ha tingut experiències en Estats Units i ha captat una mica les idees de la filantropia en Estats Units. I ella és, en la seva filantropia, és una emprenedora solidària. És a dir, ella
ell li interessa els números. Vol veure quin impacte tens, vol saber els números d'això i, sobretot, amb la seva gran experiència en el món empresarial, vol saber com organitzes l'organització, com gestiones l'organització, si hi ha eficiències possibles en la mateixa organització. Vol saber si hi ha una altra manera d'arribar a la mateixa impacte que la que teniu vosaltres. Ella fa mil preguntes abans de pensar en fer donacions, i és una dona que es pot dir, és una dona, una persona entre bastant dura. Fa moltes preguntes, diu la gran majoria del temps diu no, simplement diu no a les propostes, però quan agafa una proposta li interessa molt i pot invertir molt, diversos milers o inclús decenes de milers d'euros en projectes. Una altra, també a Catalunya, també filla, en aquest cas filla d'un pare que va crear un negoci molt important, primer en Catalunya, bueno, primer a Catalunya i Espanya, i després a nivell internacional. I aquesta filla va créixer una mica més en el món dels hippies. Jo també, encara que no tinc cabells, vaig estar un temps un hippie. I ella ha crescut en aquest món dels hippies, amb aquestes idees més o menys dels infants de la República, idees de solidaritat vinculat amb la política, vinculat amb ideals pel món, que ella té idees pel món, ideals pel món. I la seva filantropia, vist des de fora, sembla anàrquica. Dona moltes diferents formes d'entitat en diferents moments, en diferents quantitats. No sembla que no hi ha una línia, un eix central, però sí que n'hi ha. I l'eix central és el seu cor. És a dir, si un tema, si una persona arriba a tocar el seu cor, les seves emocions en aquest sentit, si una entitat pot oferir una experiència que arriba aquí, ella farà una donació. I, doncs, totalment diferent del primer cas, també difícil de gestionar perquè no saps si ella s'interessaria pel vostre tema, però si pots tocar aquestes emocions, ella sí que farà donació. I el que estic dient és un treball fascinant, aquest món de filantropia, perquè estàs treballant amb persones individuals, amb les seves opinions, amb les seves idees, i hem d'adaptar el que diem a la gent a cada cas. I aquí és una de les moltes definicions de grans orants o de filantropia. És l'adaptació de lo que fem al cas individual del donant. En altres formes de captació de fons, si fem un crowdfunding, si anem a fer una cara a cara al carrer, face to face, si fem un anunci per la televisió o per la ràdio, estem massificant, estem buscant, tirant la mateixa matèria a tothom, esperant que 4 gats o 1.000 gats o 10.000 gats responen a les nostres comunicacions. En canvi, en aquest món dels grans donants, estem literalment creant una cosa individu per cada persona, o quasi. I explicaré també això aquesta tarda. Crec que sí, tinc una mica més de dades aquí que podeu mirar quan teniu
la presentació. Aquest és un estudi en Itàlia, un altre dels molt pocs estudis que hi ha de gent que són donats, en aquest cas un estudi amb ACNUR, les Nacions Unides per als Refugiats. I aquí les motivacions del donant. I la primera motivació, em sent una persona privilegiada. És a dir, aquesta sensació de que soc privilegiada és una motivació, és una cosa que diu jo haig de donar. I la segona, em sento útil si faig donacions. Recorda que per alguna gent que tenen les vides super, super complicades, l'agenda sempre molt, molt complicat, la vida dirigit a la seva empresa, al seu bufete d'advocats o el que sigui, tenir un moment de plaer, un moment d'una experiència diferent, un moment on poden sentir jo sóc una persona útil en el món, no? Aquest és important per aquesta gent. I d'aquí ve la idea, per exemple, d'oferir experiències. Ara, si estàs treballant amb pagesos, amb granges, no? Doncs farem una visita. Anem a fer una visita amb uns donants per parlar amb els pagesos, per tenir l'experiència directa de les seves vides i oferir en aquest sentit o mostrar com aquest donant pot ser una persona útil en el món ajudant al teu projecte. De fet, n'hem fet alguna ja. Sí. Ja? I com ha anat? Què tal? Va funcionar, va ser no per una persona privada, sinó per una entitat que s'encarrega de captar fons de persones riques a les Balears. I sí, ara ja fa 3 anys que estem fent feina amb ells. Ja, yeah. Ok. I van venir tot un sèquit, van venir, no sé, 10 persones amb els seus amics, amb el seu jeep, amb no sé què. Sí, que sí. Molt bé. Ja, no, exacte, és exactament aquest tipus d'experiència que pot ajudar a fer el contacte, no? Que perquè això és el clàssic que fan les grans ONGs quan Oxfam o Save the Children Fund o UNICEF organitza una visita a un camp de refugiats amb uns donants, el primer objectiu és volem fer-nos amics i amigues d'aquesta gent, no? I fer aquest primer contacte. El segon és, volem mostrar el que fem, l'impacte que tenim, i potser el tercer és oferir al donant una experiència única, una experiència que no pots comprar. Això és important. I Diana, una visita a un projecte ecològic, un projecte al Pirineu, com fan els voluntaris d'Earthwatch, per exemple, amb els investigadors de CREF. Això és un exemple de fer ajudar a la persona a tenir aquesta sensació de que jo sóc una persona útil. Hi ha moltes frases aquí, i totes les frases, ho sap molt, molt, molt greu, però aquestes frases venen d'anglès, no? Major donors, grans donants, no? Fundraising, la paraula en si mateixa. Però hi ha una idea aquí que també fa una diferència entre un donant, diguem-ne normal, i un gran donant. Perquè moltes vegades la persona que té la capacitat de fer una donació de 1.000 euros, o de 5.000 euros, o 10.000 euros a la teva entitat, és una persona que possiblement té altres recursos, no? Pot ser una persona que és inversora en empreses i sap alguna cosa del món de les empreses. Pot ser una persona que ha iniciat la seva empresa i doncs sap molt d'això. Pot ser una persona per la seva posició en la vida, el seu estat de la vida, que té influència sobre altra gent, no? Per exemple,
té amics en la Generalitat o té amics en la premsa, no? Amics i amigues. Potser és una mica famosa aquesta persona en el seu món, no? És una persona que té notorietat i un perfil mediàtic. Aquests elements, aquests recursos que té aquesta gent es poden aplicar també, doncs, donant estratègics, que és la meva frase preferida, donants estratègics no només són una font de diners, són també, possiblement, un agent que poden ajudar a tu, a la teva entitat, a arribar a una meta estratègica. Volem canviar l'opinió pública en les Illes Balears sobre agricultura, ¿vale? O sobre productes agricultors. Doncs necessitem diners per fer un projecte i fer soroll, etc. Però també necessitem amics en els medis de comunicació, necessitem amics i amigues en l'administració, necessitem, volem arribar a les empreses que tenen més empleats i empleades en les Illes Balears per fer publicitat entre els empleades i empleats. I aquí és on un donant que és un donant estratègic, un donant que ajuda amb diners, però també amb les seves capacitats, els seus recursos, els seus contactes, etc., és molt, molt útil. I això canvia una mica el treball del fundraiser, perquè el rol tradicional del fundraiser és: oi, tu, busca els diners, no? I és la persona responsable de fer les presentacions a les empreses i les fundacions i les persones i organitzar tot això. Ara estic dient que el fundraiser, sobretot el fundraiser amb donants estratègics, és una persona que també té un rol en ajudar l'entitat a arribar a les seves metes estratègiques. És a dir, és una persona més vinculat amb el cor de l'entitat que abans. En organitzacions petites, tothom està en totes les responsabilitats i treballs de l'entitat, exacte. Però en entitats més grans o més complexes és diferent, no? Perquè hi ha més especialitat. Sovint hi ha una pregunta sobre què exactament és una gran donació. Quin nivell té, és un gran donant, no? És 1.000 euros? És 1 milió d'euros? És 10 milions? Ok. Farem un cas. És dilluns del matí i reps una trucada de Tàrrega. Estàs o en les Illes Balears, o estàs en Barcelona, o estàs en un lloc així. No estàs en Tàrrega, ¿vale? Tàrrega és hora i mig de Barcelona, potser és una mica més lluny per tu, ara, però reps una trucada de Tàrrega. És una dona. Ella ha vist el web de l'entitat, ha parlat potser amb algun beneficiari del teu entitat, i vol fer una donació. No especifica quants diners vol fer, però diu que vol fer una donació interessant per vosaltres. Demanaré ara a una persona que encara no ha parlat per dir si estàs en Barcelona o la zona, o és una mica més lluny, quina quantitat ha d'oferir aquesta dona perquè tu passis tot un matí viatjant a Tàrrega, entrevistant a ella, visitant a ella i tornant. Quina quantitat de diners ha de representar perquè ho fas així? Qualsevol persona que no ha parlat, i sisplau, nomi una mica de la teva organització. Hola, jo sóc la Sònia, no poso la càmera perquè la connexió va una miqueta malament. Em sentiu bé? Vale. Sí, jo vinc de part de Stop Mare Mortum i la pregunta que feies sobre el meu pare crec que és molt relatiu, no? Perquè depèn molt
del valor que puguis necessitar en aquell moment per la teva entitat. Per exemple, si tens un projecte concret, nosaltres que fem temes jurídics, no? Que donem suport a persones refugiades en temes jurídics, entre altres coses, potser hem de fer algun viatge a Grècia i cobrir aquestes despeses per ajudar a entrar a mitjans històries, doncs seria la suma que complís això, no? Per mi, i bueno, si de pas em pot cobrir també la visita a Tàrrega i això, doncs de més a més, però l'essencial seria el que jo necessités per dur a terme doncs, aquella acció o aquell projecte. Podria ser des de 5.000 euros a 100.000, no? Depenent de... Ok. De cas. Sí, 5.000 és el teu preu, sí? La teva oferta. Vale, vale, posem 5.000, ja m'està bé. Ok, ok. Ok, i una altra? I un altre que vol oferir un número? Jo quedaré fatal, però aniria sense preu. Reni. I tenim Òscar. El micròfon no funciona. Òscar, vols escriure un número en el chat? A veure si tenim una resposta. Ok, continuem, mentre Òscar pensa d'aquesta pregunta. Disculpa, Cris. Sí. No sé si ara és un bon moment, però si no m'ho dius, cap problema. Hi ha també una pregunta de la Diana que pregunta si un militant a un partit polític també és un filàntrop. Hi ha filàntrops de tots tipus. Hi ha filàntrops que sí que són en la política. Hi ha filàntrops que són en el món de les empreses. Hi ha filàntrops internacionals, etc. Pot ser fàcilment un filàntrop si ajuda a una altra entitat. Però jo personalment normalment exclou la política d'aquest món de captació de fons per entitats. Captació de fons per la política és una altra especialitat, té altres motivacions i doncs jo prefereixo no barrejar aquests dos mons. En part perquè èticament jo crec que la nostra feina és no ser polítics amb P en majúscules, diguem-ne. Podem ser entitats que pressionen, podem ser entitats que volen canviar el món, però vincular l'entitat amb un o altre partit polític complica molt la vida i complicarà molt la vida en donants estratègics o grans donants, perquè elles i ells, és clar, venen de tot el ventall de diferents opinions polítiques i pots fàcilment excloure tot un segment dels donants si l'entitat és molt, molt, molt vinculat amb un partit específic. Vale? Ok, tornant a la meva pregunta de Tàrrega. Andrea diu més un benefici mínim pot ser 100 euros. Ok. Yeah. I mai saps, exacte, Andrea, mai saps si hi ha altres beneficis d'aquesta relació. La pregunta és una mica, bueno, és senzilla, si no és estúpida, però la pregunta és simplement vinculat amb la idea de servei. Grans donants estratègics, oferim un servei específic a la persona, personalitzada a la persona. I doncs, el moment quan decidim, ok, val la pena passar tot el matí visitant i parlant i fent un cafè amb aquesta senyora, val la pena fer això per la teva entitat, és el nivell on
estem en el món de grans donants. No? És a dir, si per vosaltres, si fos una oferta de 100 euros, no aniria, però per una oferta de 1.000 euros sí que aniries, doncs per vosaltres, estratègicament, 1.000 euros és el teu nivell d'entrar en el món de grans donants. Yeah? És una mica així la idea. On comencem a oferir servei, un servei individualitzat als donants? I un donant estratègic és una persona que rep aquest servei i té impacte en l'estratègia de l'entitat. I aquí la definició que tinc per vosaltres. Pot ser una persona, pot ser una empresa, pot ser una fundació que fa una donació que té un impacte en la realització de l'estratègia de l'entitat i que rep un tractament especial individual. Ok, passem al segon capítol. Si no hi ha, preguntes aquí. Ok. Gràcies, Edu. Estàs mirant bé el chat. Què podem oferir a aquesta gent? Què podem dir a aquesta gent? Com podem construir una proposta de valor adequat per a aquesta gent? Pels últims 3 anys jo he estat treballant en una ONG petita mitjana que es diu Pallapupas, que són pallassos d'hospital. Treballant el tema de donants estratègics, de donants de filantropia, etc., amb Pallapupas. És superdivertit treballar amb pallassos, però també molt complicat al mateix moment, perquè tot el que és pallasso és emoció, és un milió de volts d'emoció tot el temps, no? I sobretot pallasso d'hospital, on estan treballant amb infants, amb adults, que són gent malalta, a vegades molt malalta, i estan oferint les seves emocions positives a la gent. Doncs com traduir això en termes que pot funcionar amb un gran donant? Us explicaré una fórmula super, super senzilla per explicar els vostres projectes. Primer, amb el model que vam desenvolupar a Pallapupas. I aquí és una versió molt resumida. Primer, posem el problema. En aquest cas, cada 6 minuts un infant està ingressat en els hospitals de Catalunya. Uns 77.000 infants cada any. Quan entra a un hospital, els infants moltes vegades tenen por, ansietat, estrès, dolor i neguit. És a dir, és un moment horrible per molts infants. Aquests elements, el por, l'ansietat, etc., tenen un impacte mèdic sobre la persona malalta. És molt més difícil comunicar amb una metge si estàs bloquejat pel por o l'ansietat. Si estàs bloquejat així, la sensació de dolor és pitjor. Sembles que estàs tot el dia en la sala d'espera quan estàs passant només 10 minuts, no? I la mare, el pare que acompanya l'infant té nivells més alts d'ansietat. Tot això és comprovat, és informació que ve d'estudis en hospitals. Aquí la solució. Pallapupas crea un canvi positiu emocional per superar l'adversitat. Ho fan amb humor. Aquí és on ho fem i en quin quantitat ho fem, diguem-ne. És una entitat que té 30 actors i actrius professionals, que fa més que 60.000 visites a l'any en 11-12 hospitals a Catalunya, 170.000 beneficiaris totals. I aquí, pel cor de la meva audiència, diguem-ne,
les històries de la gent, històries de les xarxes socials, reaccions en les xarxes socials de gent que han rebut visites dels Pallapupas. I aquí la resolució. Aquí és el que pots fer. Pots fer una inversió de 25.000 a l'any per 3 anys i això farà que podem treballar aquests 3 anys en un hospital prop a casa teva, quilòmetre zero. I aquí veus que posem el número, la desgravació fiscal, el que representa la desgravació fiscal, i la quantitat per infant entès, és a dir, el preu per impacte. Preu per impacte, vale? Doncs, és un model super, super senzill. La idea és mostrar el problema, oferir una solució i crear pel donant una resolució senzilla. La resolució és posar diners o posar recursos, diguem-ne, per parlar de les donants estratègics i tindrem una solució a aquest problema. Vale? Problema, solució, resolució. Qui pot expressar en 30 segons o menys el problema que està treballant la seva entitat? Què és el problema social, mediambiental que esteu treballant? En poques, poques paraules. Doncs, si em permeteu, sí, m'hi llenço jo mateix. Perfecte, Edu. Perquè, clar, nosaltres a l'ODG tenim un problema molt greu. Que, clar, en el cas de Pallapupas, doncs, sembla molt fàcil, davant d'un problema, oferir una solució, no? Però en el nostre cas, que la nostra meta és abolir el capitalisme i el patriarcat, no? I que el que fem és un tema molt estructural que difícilment s'aterra en el dia a dia de les persones, ostres, com ho fem això, no? I aquí el gran repte, no? Perquè, clar, quan parlem de... O sigui, podem personalitzar, eh? Podem parlar dels impactes que té Florentino Pérez con sus presas en Guatemala, no? Podem fer-ho, però a la connexió amb el donant d'aquí, amb una realitat palpable, és molt difícil i complicat, no? Ok. La primera cosa que us dic és la vostra visió. És acabar amb el capitalisme i el patriarcalisme, sí? És la visió. La vostra visió és, en un món millor, no tindrem aquestes coses, no? Aquesta és la visió. Però què és el problema? Dame un exemple d'un problema resultant del fet que el món no està aquell món de la vostra visió. Bueno, un problema, per exemple, que és molt puntual i sobre el que a més ens va ajudar en el tema captació de fons, va ser el cas Castor. Uh-huh. No sé si el coneixeu, el de la infraestructura davant de Castelló, que va, precisament el senyor Altito Florentino va ser, bueno, és el magnate amb el qual ho va impulsar i bueno, doncs això va generar un impacte real a la societat. Vam fer una campanya, vam presentar denúncia davant de l'Audiència Nacional i va generar un impacte i aquest impacte va repercutir i van haver persones que sense una estratègia, voluntàriament, es van fer sòcies de l'entitat perquè okay. volien recolzar allò que fèiem. No? Okay. Aquest seria un exemple molt clar, però no okay. sempre tenim casos castors cada dia no. per poder però fer perfecte. Aquest enllaç no? amb allò que t'enganxa. No? Ok. Edu, perdona si és una mica de tortura, però estàs endavant de la senyora Rica, okay? que ve, diguem-ne, d'aquell món de les, infants de la República, és a dir, la gent amb una visió més, potser política o més de drets per la seva filantropia.
tu pensis que potser ella pot ajudar la teva entitat. Estàs en un ascensor amb ella en l'edifici Rica, en Barcelona. Tens 15 plantes per dir la teva cosa. Com explicaràs aquest problema fent servir el model de l'exemple del castor? Què diries? És complicat. 15 segons que dura un ascensor és complicat. Ja conec aquest cas de l'ascensor i realment és molt difícil perquè, clar, nosaltres fem processos de recerca, formació, incidència, sensibilització, mobilització, enxarxament de moviments socials. Okay. Resumir tot això en 15 segons és realment complicat, eh? I segurament la resposta estaria aquí, no? En buscar coses concretes, no? Molt aterrades a la realitat, no? I en aquests 15 segons el que diria és, mira, anem a denunciar el senyor Florentino Pérez per tot el greuge de milers de milions que ha provocat a les arques públiques, necessitem el teu recolzament per dur el cas als tribunals europeus. Dóna'm 5.000 euros per pagar els advocats, no? Okay. Seria un exemple, no? I t'ho puc resumir així. Però, ja et dic, no sempre hi ha un cas castor en l'actualitat, no? No, però són molt útils. Edu, perdona, això és... Parlem en un altre moment, però crec que tu pots sobreviure a les meves paraules directes. Soc molt directe, jo. Sí. Has fet el que fan moltes entitats, molta gent. Has començat a parlar de la solució i de la resolució. És a dir, aquí és el que fem, i aquí és el que tu pots fer per ajudar-nos, no? Hem d'anar un pas darrere, no? I buscar complicitat en el problema. És a dir, jo diria, has vist en el diari aquest cas Pastor? Què penses tu d'aquest cas? I això és suficient, no? Per veure si ella s'interessa pel tema, si ella està, diguem-ne, al teu costat, o ella diu, oh no, sóc molt amiga de Florentino Pérez, és mi tieta, o és el que sigui, no? És a dir, començar amb el problema, perquè és aquí on busquem complicitats amb la gent, on busquem, on tenim la possibilitat d'explicar tot aquest gran món que fem en la nostra entitat en termes d'una simple història, no? De dir, vaig estar ahir amb una família malvivint en un lloc per problema X i Y, no? I començar el diàleg amb el donant amb aquest problema. Perquè això obre la porta a moltes coses. Obre la porta a una interacció, que és el que busquem sempre amb aquests donants. Obre la porta que ella diu, si m'interessa, ups, no m'interessa gens. I forma la base de dir, el que fem nosaltres, el que hem decidit fer nosaltres amb aquesta família és X. I aquí és la nostra solució, ja? Yeah? El que estàs expressant, de fet, és una cosa que es diu la teoria de canvi, la nostra teoria de canvi, que com crearem un canvi en el món, no? I si no reben, si el donant no rep aquesta cadena, no capta bé el problema, difícilment farem que ella o ell arribi a estar d'acord amb la vostra solució i la resolució, que és, jo també vull ajudar aquí, no? Doncs, pensar en formes molt senzilles de com expressar això. Per exemple, jo tinc un amic que treballa amb refugiats. Ell no té una presentació en PowerPoint, no té un tríptic, no té res d'això. Simplement té una foto. Té una foto d'alguns refugiats. Qualsevol reunió, surt la foto i ell comença a parlar del problema i pot començar la seva presentació o conversació parlant de
aquesta dona en gris en aquest cantonà de la foto o aquesta aixeta que no doni aigua en el camp de refugiats. Pot començar de qualsevol lloc i simplement comença expressant el problema. Yeah? El que he vist en el, mirant una mica les vostres entitats, esteu treballant amb problemes molt, molt, molt grans, problemes mundials, no? I hem de buscar com explicar aquest problema en termes humans, en termes de històries. I històries, i avui en dia amb les xarxes socials tenim una pila d'històries, històries és una molt bona manera de pensar de com explicar el problema. Però sempre amb aquest triple step, no? De problema, solució, resolució. Disculpa, Cris, hi ha una pregunta de l'Anna que pregunta, diu que el nostre problema és que oferim massa maneres de col·laborar. I diu, cal ser molt concrets? Molt bona la pregunta, sí. Hola, si vols t'explico una sí, mica. Sí, tira. Perquè soc d'una entitat, d'una associació ambiental que es dedica a la conservació de la natura. De fet, representem a moltes associacions ambientals, que cadascuna té els seus projectes. I quan ens plantegem algú que vulgui col·laborar, li diem això des de pots protegir unes hectàrees, no? O pots fer voluntariat, o pots venir una acció d'un dia, o pots... I, bueno, oferim tantes alternatives que crec que no som clars. La gent es perd. I preguntava si també els hem de dirigir una mica o... Ok, Anna. Dos o tres comentaris. Primer, captació de fons és com qualsevol altra activitat de vendre, no? Si tens un concessionari de cotxes, tens una oferta de diferents cotxes pels clients. La complicació és que si la teva concessionària de cotxes té 1.000 models diferents de cotxes, tens la vida molt complicada, no? Perquè estàs tractant de primer recordar totes les històries de tots els cotxes i els beneficis de tots els cotxes, i estàs tractant de quadrar les necessitats del comprador potencial amb és l'Audi, és la BMW, és el Fiat, no sé, saps? És una mica la mateixa captació de fons. Si tenim una oferta molt ampla de diferents resolucions, en el cas aquí, no? Diferents formes d'arribar a ajudar-nos, si tenim un ventall molt, molt, molt gran, és molt difícil de gestionar tot aquest ventall, tota aquesta oferta que tenim, molt difícil de recordar el que dic, tots els beneficis dels elements de cada producte que tenim a la venda. Estic fent servir les paraules d'empresa, però és com semblant. En balanç estratègic, lo interessant és potser tenir dos, tres idees diferents de com pot ajudar una persona amb diners a vosaltres. Si tens 10 idees diferents, tens massa. Si tens només un, no tens suficient de flexibilitat. És en aquesta zona, diguem-ne. Sabent que les teves idees, les teves propostes, no serien acceptades pel donant. Ella dirà, no m'interessa això, però si fem així, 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 doncs la cosa funcionarà. Jo vaig passar quasi una hora fa un any en un hospital negociant, literalment negociant amb un gran donant per un ajut a Paia Pupes, perquè ell volia certes coses i jo no podia oferir aquestes coses. És a dir, en grans donants estratègics, és més una conversació o una negociació. En captació de fons del gran públic, depèn molt de molts factors, però si la xarxa per la conservació de la natura té pocs empleats i empleades, potser no tens capacitat de gestionar
30 diferents ofertes al públic. Potser has de buscar com empaquetar aquests 30 en 5 diferents coses que pots fer, no? Explicant tot en termes, jo sempre busco explicar el que fem en termes d'impacte, no? És a dir, 20 euros aquí ajudarà a fer això, que tindrà aquest impacte, no? 20.000 tindrà aquest altre impacte, no? Sempre pensant en impacte. Ok? Ok. Mirem ara els passos, els primers passos en fer captació de fons de donants estratègics. Haig de dir que hi ha moltes coses que es pot fer. Pots tenir molta sort i demà de matí una persona passi pel vostre despatx oferint una pila de diners. Potser passarà. Però normalment el que hem de fer és gestionar. És organitzar, planificar i gestionar un procés de la búsqueda de donants estratègics. Moltes vegades, quan comencem a fer aquesta búsqueda, aquest procés organitzat, arriba, per sort, una persona, però això és una altra història. Primer element per mi és què necessitem. Què són les nostres necessitats? I aquí estic parlant de la nostra visió, els nostres projectes, amb qui treballem, quins recursos necessitarem, on és el motor de la nostra entitat. És en crear una nova forma de cuidar la natura, és en canviar la forma de la gestió d'energia en el nostre país. Què volem fer? Un error que passa en captació de fons, sobretot quan parlem de captació de fons de potser de fundacions o de grans empreses, és que comencem a buscar els diners i després, quan el donant diu, mira, amb aquests diners jo vull que facis això, fem això, no? És a dir, l'entitat dirigida per el donant. I això no és, per mi, èticament, això no és la forma de gestionar una entitat. Hem de decidir el que volem nosaltres, el que volem fer, els canvis que volem fer i d'aquí construir unes necessitats que podem finalment convertir en projecte. Aquestes són coses que vosaltres, m'imagino, feu moltes vegades. Si feu per administracions, si feu per presentar projectes, ja tens la informació necessària per definir necessitats i recursos. Yeah? Perquè ja has fet demandes a l'administració per una subvenció i has d'explicar el que voleu fer. Potser aquí hi ha aquestes dues coses que potser no són tan comuns en demanar diners de les administracions. El primer és impacte, és a dir, quin canvi social crearem amb aquesta activitat. I el segon és la qüestió de stakeholders. Una altra paraula horrible d'Anglaterra, que implica qui està implicada de qualsevol forma en el que fem nosaltres. Qui és una beneficiària de les nostres activitats? Qui és un activista en els nostres programes? Qui és una empleada, empleat en el nostre programa? Qui és un donant? Stakeholders és tot el núvol de gent encerclant un projecte. La gent que poden beneficiar, la gent que poden implicar-se, la gent que són la gent afectada pel projecte, els veïns de la granja on esteu treballant, no? Que són stakeholders. Stakeholders
és important en totes les formes de captació de fons, però sobretot és important en captació de fons de donants estratègics. Perquè entre els stakeholders pot ser hi ha un donant o pot ser hi ha una persona que pot connectar-te amb un donant. Doncs la veïna, el projecte que esteu fent en el bosc, en el Pirineu, la veïna és amiga de senyora rica, no? És amiga d'una persona amb capacitat de fer donació. El periodista que ha entrevistat el cap de projectes, el cap dels teus projectes dues vegades, ella també té amics i contactes que poden ser potencialment grans donants. És un procés de primer, literalment, fer una llista de gent, una llista de persones que són implicades, implicats en el projecte. I amb aquesta llista, pensa una mica qui pot tenir contactes, qui pot tenir una xarxa una mica més gran, qui és, per exemple, qui té una pàgina en LinkedIn o qui és una empresària aquí, no? Qui entre els stakeholders, qui pot obrir una porta a una altra? Perquè tot el que és captació de fons, quasi tot el que és captació de fons de donants estratègics és cara a cara, porta a porta, persona a persona, és crear aquests vincles. Identificar els stakeholders dels vostres projectes és un pas important. Literalment el que dic, literalment una llista de gent, una llista de noms, ja? Vol alguna reacció? Pots fer així per dir yes, Chris, I understand, o no entenc. Yeah? Ok? Sí? Hi ha alguna reacció? Molt bé, Eru, gràcies. Ok. Segon pas. Altra llista. Ara farem una llista dels donants potencials, no? És a dir, busquem literalment crear una llista de donants potencials per nostra activitat. Hi ha diverses maneres de fer-ho, però en principi va en dues direccions. Una és dintre de casa i una és a fora, no? Dintre de casa, donants potencials poden ser donants actuals, és a dir, els socis de la teva associació, pot ser entre els socis i sòcies hi ha alguna persona amb més capacitat, pot ser són els fundadors o fundadores, en un projecte on estic treballant ara mateix, per exemple, resulta que un dels fundadors encara té molt amor, diguem-ne, pel projecte i ha decidit fer una donació important a l'entitat. I també són els stakeholders. Yeah? Mirant aquesta gent per decidir si algun té la capacitat de fer una donació, una gran donació, definint gran donació com hem definit abans, és a dir, la persona en càrrega, diguem-ne. Si la connexió amb ell o ella és bona, és a dir, capacitat, connexió, i interès o motivació, si ella està interessada en el que fem nosaltres. Recorda que estem sempre buscant gent amb diners, amb un cert nivell de diners, però també gent amb connexions, amb capacitat d'introduir a altra gent. L'altra direcció per la investigació és a fora, és a dir, qui potencialment pugui ajudar a nosaltres, no? I aquí mirem, per exemple, altres entitats que fan el mateix que nosaltres. Buscarem fundacions. Sabem, per exemple, vosaltres sabeu, estic segur que sabeu que hi ha una coordinadora catalana de fundacions on hi ha un web, a la coordinadora catalana de fundacions, on pots identificar fundacions pels seus objectius, pels seus interessos. A Catalunya també, el Departament de la Justícia també publica informacions sobre fundacions i al nivell d'Espanya, l'Associació Espanyola de Fundacions
també té un directori de fundacions interessades en temes. Fundacions és una font fascinant per aquests programes de grans donants. No només perquè la fundació en si és interessant, la fundació pot ser una fundació que pugui ajudar a vosaltres amb una donació, però sobretot perquè la gent en la junta d'aquestes fundacions són gent interessada en un tema. La gent que són en la junta de la Fundació Rica per un món més verd, no? No hi ha una fundació amb aquest nom. La gent en el patronat d'aquesta fundació són gent interessada en crear un món més verd, no? Doncs aquí tens noms de persones potencialment interessades en el teu projecte. I finalment, qui té diners en el nostre entorn o el nostre poble, no? En la nostra zona. Aquesta forma de captació, aquesta forma de pensar donants és molt eficient. Vaig organitzar fa temps en un museu una tarda oberta pels veïns, per la gent que vivia a prop al museu. I havia gent, diguem-ne, gent normal i gent amb diners, i vam convertir algunes d'aquesta gent amb diners en donants estratègics pel museu. Els veïns, simplement els veïns, són interessants. Estic explicant en aquests passos que aquest és un procés, és una cosa que gestiones, no? Primer, identificar necessitats. Segon, crear una llista de donants potencials, no? 30 persones, 50 persones, 100 persones. No és milers i milers de persones, però és literalment crear una llista de noms i cognoms de donants potencials. Tercer element en el trencaclosques de crear un programa de captació de fons de donants estratègics és la proposta de valor. I he explicat aquest model de problema, solució i resolució. No? I la versió senzilla és aquesta idea d'explicar el problema en termes de dades i històries. Explicar la història d'una persona, no? La persona afectada pel castor, no? En el cas d'Edu. No? Explicar amb una persona real, amb un vídeo, amb una foto, amb les paraules reals d'aquesta persona. Explicar on és el problema, què és el problema. Després, solució. La vostra solució no és, pot ser l'única solució, però la vostra solució aquí és la vostra teoria de canvi, que és el vostre projecte, les vostres activitats i el seu impacte. Com impacta aquesta solució en el problema? I tercer, la resolució. I molt sovint fem servir aquest formulari, bueno, és un formulari una mica, sí, és una mica formulari, però així, tu pots canviar la vida de l'Aisha, no? Tu pots canviar la vida d'aquesta persona que figurava en el problema, no? Parlar de persones, d'històries, de gent real, això fa que estem treballant a la terra, diguem-ne, a la terra metafòrica, a més que a la terra real, no? Estem treballant en matèria real, que tenim gent real amb aquest problema, que elles i ells poden parlar del seu problema i que tu, senyora Rica, pots canviar aquesta vida i moltes altres vides semblants. No? La proposta de valor pot ser en forma d'una foto, pot ser en forma d'un PowerPoint. Jo faig servir molt PowerPoint perquè en PowerPoint has de posar tot en molt poques paraules. No pots escriure 3.000 paraules per explicar-la el problema. Has d'explicar-la en 6 o 12 o 15 paraules. O pot ser en un document. Jo, quan estic amb un donant potencial,
m'agrada això, m'agrada la flexibilitat de PowerPoint perquè la conversació pot anar en diferents direccions i vols tenir respostes a diferents punts de vista de la persona. La flexibilitat és molt interessant. I després, i per nosaltres avui, perquè vull deixar temps per vosaltres a comentar, últim pas, busca reunió. Tot el que passa, quasi tot el que passa en balanç estratègic i grans balanç és cara a cara, és en una reunió. I la qüestió és buscar aquestes reunions amb els donants potencials que has identificat en el segon pas del procés. I qualsevol oportunitat és vàlid. Ella està en una conferència, doncs comences una conversació amb ella, ella està en un dinar amb un amic i comences una conversació aquí. Qualsevol moment de la vida és vàlid per demanar una reunió. I una fórmula que faig servir, confesso que faig servir molt, és puc demanar els teus consells. No? És a dir, mira, estem treballant en aquest problema, tenim diferents opcions, vull 20 minuts del teu temps per demanar els teus consells. Demanar els teus consells és molt poc invasiva, no té dolor, diguem-ne, no implica dolor. No estàs dient vull els teus diners, perquè això no passa en la primera reunió. I estàs buscant una cosa super senzilla i gratis que ella pot fer. No? I ella se sentirà, espero, útil al final de donar els seus consells. Altre cop, tot això és gestionat. És a dir, no deixem que la persona... que això simplement és qüestió d'azar. No? Busquem crear aquestes oportunitats. Hem vist que senyora Rica està ponent en una conferència en Palma de Mallorca. Pues anem a Palma per anar a aquella conferència i buscar l'oportunitat de dir hola, sóc aquí. No? O hem vist que ella li agrada molt jugar tennis. I doncs busquem una amiga o un amic que també juga a tennis, que també és soci del seu club i que fa una introducció. Busquem qualsevol oportunitat per crear aquesta primera reunió. I en la reunió, on tindrem amb sort 20 minuts, 30 minuts, 40 minuts, i molt sovint he estat en reunions on he començat amb la idea de que tinc 40 minuts, i en un cas especial que recordo, ell va entrar i dir, només tinc 10 minuts, Chris, no? I doncs has d'estar capaç, Edu i altres, a fer la teva presentació en aquests 15 segons, 30 segons, 2 minuts que tens per fer-ho. En aquesta primera reunió, el que busco és fer amic, és buscar amistat, buscar les coses que li interessa, buscar els seus comentaris, buscar que ella parla molt més que jo, cosa difícil de fer, però ja està, i fer que creem un vincle d'amistat amb la idea de, al final de la primera reunió, buscar una altra reunió. El meu objectiu en primera reunió és simplement una segona reunió. Pot ser una segona reunió on ella visita el meu projecte, pot ser una segona reunió on jo vinc amb un especialista en un tema que li interessa, pot ser una segona reunió on parlem d'altres coses i tenim 5 minuts sobre el projecte. No? Però el meu objectiu en aquesta primera reunió és simplement vull una segona reunió amb aquesta persona. Res més. Vale?
Doncs, en resum, i així donant temps per vosaltres a comentar i parlar, no hi ha un estereotip, bueno, hi ha estereotips, però no hi ha un estereotip correcte o adequada de la gent filantròpica. Són igual de diferents que nosaltres. Tenen diferents motivacions, diferents idees, diferents bases pel seu interès en filantropia. Estem buscant més que diners, estem buscant aquest ajut, aquest suport en arribar a les nostres metes, a les nostres objectius. Aquesta col·laboració en el nostre camí cap als nostres objectius. Quan pensem de parlar, de presentar nosaltres al donant, si us plau, no comenci amb el teu projecte. No funciona. Hem de començar amb el problema. Hem de començar explicant què està passant en el món. Potser elles i ells no saben el que està passant en el teu món. No? Hem de explicar primer el problema i després, mira, aquest problema hem creat aquesta solució fenomenal que sabem que funciona. No? I d'aquí la resolució. I després, tot això, com qualsevol altra forma de captació de fons, com ha explicat, estic segur, la René, com qualsevol altra forma de captació de fons, captació de fons de donants estratègics és una cosa gestionada, planificada, pensada, amb el teu temps i les teves energies. No és una cosa espontània que fa que diners arriben del cel, no? És una cosa que hem planificat i pensat bé. I he posat aquí uns primers passos per ajudar-vos en aquesta planificació. Ok, jo he parlat moltíssim. Ara toca a vosaltres. Preguntes, comentaris, com pots traduir tot això en la teva entitat, que és possible, és impossible, que penseu, qualsevol comentari, opinió, tomàquet madur, benvingut, benvinguda. Bé, bona tarda, si us sembla, em llenço jo ara, que encara no he intervingut. Soc el Jordi del Consell de la Joventut de Barcelona, és la primera sessió a la que acudeixo. En primer lloc, gràcies, perquè ha estat molt interessant la sessió. Hi ha hagut un punt que m'ha interessat especialment, que si no l'haguessis tret te l'hauria preguntat directament, però ja ho has deixat anar, però volia demanar si podem indagar-hi una miqueta més. Has mencionat el tema dels directoris de fundacions, tant a nivell català com espanyol, que bueno, era una qüestió amb la qual pues, no sé per què, però no hi havia pensat, per tant, hi acudiré i m'ho miraré bé. De totes formes, això, volia indagar una mica més i et volia preguntar, si és possible, si ens ve algun altre directori o qualsevol lloc en el qual poder acudir per possibles doncs, finançadors o el que sigui, no? Perquè al cap i al fi, és a dir, si jo vull venir aquí és sobretot perquè una dificultat que detecto és que em costa saber a on acudir. És a dir, tinc moltes idees força clares, les tenim bastant treballades, però a l'hora de la veritat, a qui acudeixo per demanar els calés, no? Llavors, aquesta seria la consulta. Merci. Ok, Jordi, gràcies. Bueno, saps que hi ha tres mercats principals en captació de fons. Hi ha persones, fundacions i empreses. Aquests són els tres, parlem de tres mercats, no? De captació de fons del sector privat. També hi ha associacions i després en el públic hi ha administracions, no? Però en el privat, aquests són els principals, persones, fundacions i empreses. En fundacions sí que hi ha directoris de fundacions, tant al nivell nacional com estatal, com europea, com internacional, hi ha directoris de fundacions, perquè fundacions són entitats declarades, són en l'àmbit públic,
i les dades, en teoria, són disponibles per tothom. Tu treballes amb gent jove a Barcelona, no? Sí, sí, sí. Ok. Yeah. Doncs jo crec que la primera parada per tu pot ser la Coordinadora Catalana de Fundacions. Aquí hi ha IKEA, un director de fundacions, i pots mirar a les fundacions interessades en joventut, en gent jove, i en els altres àmbits on treballeu vosaltres. És un directori superfàcil de fer funcionar, diguem-ne. Inclou dades sobre les fundacions, els seus pressupostos, els seus ingressos, diguem-ne, els noms de la gent en la junta de la fundació, els objectius de la fundació i les activitats de la fundació. Yeah? I si hi ha un web, també el web de la fundació. El que veuràs és que moltes fundacions que s'interessa per un tema, en el vostre cas, joventut, són fundacions que fan coses, no? Són fundacions que actives en programes. Però sempre hi ha un 10%, 15% de les fundacions interessades en el tema que fan ajuts a altres entitats que fan el projecte, no? I això és el que esteu buscant més, no? Fundacions que poden interessar-se per les vostres activitats. Al nivell estatal, l'equivalent en Madrid és la Associació Espanyola de Fundaciones, i ells també tenen una un clàssic. Començo a parlar a Madrid i començo a hablar castellano. If I speak about London, I speak in English. It's weird. En Madrid hi ha l'Associació Espanyola de Fundaciones i aquí també un director de fundacions també per temes, pots buscar fundacions per temes interessades en certes coses. Doncs, per moltes entitats, fundacions és un camí molt interessant perquè, francament, les fundacions són creades per ser filantròpiques, són creades per ajudar altres. En canvi, empreses, per exemple, són creades per fer més rics els accionistes, no? I doncs, és més interessant enfocar en fundacions. I el que he dit, mira, el meu gall comença. Mirant a les fundacions, si identifiques fundacions interessades en la teva àrea, la gent en la junta d'aquella fundació també s'interessa pel tema, no? I potser aquí hi ha un nom i dius, mira, la meva germana treballava amb aquest senyor, no? Vaig a veure si puc entrevistar-ho amb ell, ja? Doncs és aquí on hi ha aquest vincle entre fundacions i grans donants. Cris, hi ha l'Òscar Vázquez, que ha fet un parell de comentaris al chat, i com que abans havia comentat que no té micro, vaig explicar verbalment què és el que diu, perquè són un parell d'opinions que penso que són importants, ja que ell no pot tenir veu, doncs ja li dono jo la veu. El primer comentari fa referència a aquell tema de la trucada que feies abans, la dinàmica aquesta de la trucada, que jo me l'he perdut una miqueta perquè estava molt estranya. Diu, creo que depende de cada entidad y de los recursos propios que tiene para dedicar a los diferentes perfiles o estadios de su estrategia de financiación. Hay comunicaciones previas que se pueden hacer antes de viajar y dedicar tiempo a un gran donante o a una fuente de donaciones específico. Hay que tomar en cuenta muy claramente si hay conocimiento del perfil, si se ha hecho ingeniería social previa o no. Pero creo que la inversión en el tiempo y en el acompañamiento del conocimiento sobre perfiles y donantes específicos es algo en lo que se debe invertir permanentemente. Eso no requiere de recursos específicos dedicados de la entidad, sino de una continuidad en el tiempo, incluso cuando el coeficiente de confianza entre la entidad o el proyecto que se propone a un donante no tiene un nivel óptimo para recibir resultados óptimos. Okay. La creación de una red de contactos también puede considerarse como un momento inicial. Yo iría y trataría de comunicar el interés de nuestro proyecto. Ya.
Hombre, gracias, Oscar. Muy, muy, muy interesante los teus comentarios. Aquesta ha sigut una introducció ràpida al món dels donants estratègics, dels grans donants, i no hem tocat alguns temes. Sobretot no hem tocat el tema de due diligence, és a dir, filtrar els donants per decidir si és una persona adequada a les teves o que encaixa bé amb els vostres valors, etc. És un altre tema. I no hem tocat molt el tema de preparació abans d'aquesta primera reunió. Jo sí que passo, francament, hores buscant informació sobre la persona amb qui tindré una reunió la setmana que ve, no? Puc passar fàcilment 4 o 5 hores buscant informació sobre ell o ell, en les xarxes més òbvies, com ara LinkedIn, però també faig servir les notícies, el diari local de la seva zona, faig servir també informació sobre empreses vinculades amb la persona, que és una mica més complexa, però estic dient que és una inversió de temps. I d'aquí també, el que dius és també ser la decisió d'això, d'anar a Targa o fer una reunió, depèn molt, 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 depèn quasi totalment sobre els vostres recursos, la vostra capacitat d'investigar la persona, la capacitat en hores, diguem-ne, d'investigar la persona per decidir si val la pena o no. És simplement una manera de medir, d'ajudar-vos a decidir on és el meu nivell de gran donant. Si puc posar, si vull, si m'interessa, diguem-ne, invertir tots aquests temps en preparació, estudi, mirar-la, visita, follow-up, seguiment, etc. Si m'implico a tant nivell, doncs aquest nivell de donació és el meu nivell de gran donant. No? I si és aquest el nostre nivell de gran donant, quan estic fent la meva llista de donants potencials, quan estic pensant en projectes que vull presentar a aquests donants potencials, no pensaré en un projecte de 1.000 euros. Pensaré en un projecte de 20.000 euros, perquè això seria la recompensa per totes aquestes hores que he invertit abans. Ja? Yeah? Ok. I hi ha una segona intervenció també de l'Òscar, que refereix més a la part que hem parlat sobre els grans donants i com generar aquest moment de trobada, no?, amb els grans donants. I ell diu, són paraules seves, la majoria de los puntos claves de la evolución de nuestro proyecto se dio a través de esos encuentros fortuitos o momentos informales o profesionales de comunicación. Iniciábamos en búsqueda del perfil de coaching o de mentoring de una persona con un perfil empático a nuestros proyectos. La construcción de nuevas relaciones ha sido, en nuestro caso, una de las fuentes potenciales de recursos, aunque no fueran dinerarios. Siempre han sumado. Yeah. Yeah. Ok, això, gracias, Oscar, otra vez. Y això va molt vinculat amb la meva línia argumentària, que és que aquests donants són donants especials. Són donants de diners, espero, però també són donants de coneixements, de contactes i experiència. I això implica que tu, Òscar, estàs treballant no només com un captador de fons, estàs treballant dintre de la maquinària estratègica de l'entitat. Yeah? Aquests encuentros fortuitos, molt bé, molt bé. La meva experiència és que si tenim les idees preparades, si tenim un programa preparat, si tenim un procés preparat per gestionar grans donants, tenim més
encuentros fortuitos, no? O podem aprofitar millor d'aquests encuentros fortuitos, no? Perquè sí, aquests passen bastant sovint en el món de les ONGs. Però si no tenim la cosa preparada, si no sabem que la primera idea és buscar una reunió amb aquesta persona, buscar els seus consells, i si no tenim aquella foto dels refugiats del meu amic que he comentat abans, si no tenim aquests elements, no podem aprofitar d'aquests moments, no? Ok, molt bé, gràcies, Òscar. Altres comentaris o preguntes? Estic d'acord? No estic d'acord? Ho puc aplicar en la meva entitat? Jo te vull fer una pregunta. Sí. Una de les idees que tenim és fer una vegada en any un acte així un poc més artístic, com per canviar el model amb què fem feina normalment, on convidam a tots aquests donants potencials. Ho hem fet una vegada, aquest any no ho hem pogut fer per el tema del coronavirus, que ens ho ha aixafat tot, però el que vam fer la primera vegada s'anomenava Land Art, que era com fer un esdeveniment artístic, amb música i com una escultura amb materials relacionats amb el món agrícola. I doncs, vam convidar tota aquesta gent, vam fer com un sopar, un tastet amb productes de ses finques en ses qui fem feina. I bé, doncs, te volia demanar un poc quina opinió tens d'aquest tipus d'esdeveniments i com els enfocaries. Clar, què heu fet després de l'esdeveniment? Bé, bueno, xerrar, o sigui, ja teníem bastant pensat en qui volíem atracar-nos. I en aquestes persones en concret, doncs, mos hi atracàvem durant el sopar tastet i els hi presentàvem un poc més personalment el que seria el projecte, un poc el que deies d'anar-los a tastar. I potser mos va faltar la part aquesta de proposar-los una reunió després més concreta. Sí, ok. Perquè primer, felicitats, estic molt fan d'aquest tipus d'esdeveniment, un esdeveniment petit, poca gent, una experiència totalment diferent. Land Art és fantàstic, està veloç perquè està fent servir les matèries de la zona, és molt alineada amb els vostres valors, m'imagino. Mm-hmm. Estàs creant una oportunitat única, una cosa molt especial que la gent recordarà per sempre, no? Mm-hmm. Però, si aquest esdeveniment no forma part d'una cadena planificada seguir o de fet, el que diuen en anglès, cultivar la relació amb el donant, mm-hmm. Estàs tirant recursos a l'aire, no? Aquests esdeveniments, sobretot els esdeveniments a petita escala, amb una cosa especial, sobretot una cosa que no pots comprar, una experiència que no pots comprar, funcionen molt bé perquè ofereixen aquesta possibilitat de parlar un a un amb gent interessada, a buscar, medir una mica, avaluar una mica el seu nivell d'interès i motivació pel que fem. Però funcionen, si són el primer pas, en una cadena d'activitats, que el segon pas és, ai, mira, ahir a la nit, el nostre Land Art, vas dir que t'interessa molt això. Estic en el teu poble la setmana que ve amb el nostre expert en això. Podem fer un cafè amb tu, no? Mm-hmm. És a dir, crear una cadena, no? Sí. I estem en aquesta cadena, buscant cadena d'activitats, buscant mostrar el que fem, però sobretot estem buscant entendre bé el donant. Què li interessa? On són les seves idees? On són les seves idees? On són les seves motivacions? I buscar d'ella o ell aquestes idees
perquè en potser la tercera reunió on ella farà visita a una de les vostres granges amb un agricultor, pots dir, bueno, mira, hem fet aquests canvis amb aquest senyor, aquest senyor que cuida aquesta granja, volem fer amb 20 pagesos més, i aquí tenim un projecte en aquesta línia, no? És a dir, construir una cadena de... que diu, és una paraula una mica horrible, però és el que diu en anglès. Wow. Cultivar la relació amb el gran potencial, planificar-la, no? Vale. I en aquest sentit, aquests esdeveniments funcionen super, super bé. Números reduïts, però, no? 12 persones, 20 persones, no 200, no? Clar, nosaltres jo crec que potser el vam fer molt ample perquè ja que el fèiem volia que pogués venir més gent i realment no sé si vam venir quasi 100 persones i vam aconseguir un donant gran. Bueno, però... és no, clar, sí. Es pot fer més gran. Simplement, l'avantatge de fer una esdeveniment més petita és la sensació d'exclusivitat. Exacte, sí. Sí, sí, sí. No, Edu lo sap molt greu, soc potser una mica classista aquí, però bueno. És crear aquesta idea d'exclusivitat i sobretot una mica d'intimitat, és a dir, que ella se sent lliure a expressar les seves opinions, no? Que no està davant, no estàs parlant amb ella en una gran massa de gent i ella no parla, ella no ofereix les seves opinions, però que ella se sent en un grup còmode, diguem-ne, en un grup per expressar les seves opinions, perquè és la normativa principal en aquest món de grans donants. You have two ears and one mouth, you know, so you listen lots and you speak a little. Yeah? Així. Vale. Sí. Gràcies. De res. Ok, no sé si hi ha més comentaris. De gent. Té una pregunta, si no has traçat, si aquestes accions les has fet o les has fet de forma, de vegades, així com venen, no? Espontànies, per casualitat, no? Que potser és el que hem fet molts, sense dirigir i sense planificar. Però, clar, el que volia dir és que com fa això que tu has dit, la xarxa de contactes, no? Trobar el contacte que et porti el contacte, que et porti el contacte i clar, això és una mica complicat. Vull dir que... Ja. És el que fan... molta gent en molts diferents àmbits treballen així, no? Des de la empresària que busca inversors en la seva empresa fins al lobbyist que vol convertir, vol canviar les opinions dels líders polítics. Molta gent treballa així. I avui en dia tenim una eina fenomenal en aquest àmbit, que és el LinkedIn, que de fet crea un mapa, literalment un mapa de les contactes de la gent. Sobretot en aquest país, hem de pensar en la creació de la confiança en la gent, és a dir, que ella té confiança en nosaltres. Gent amb diners tenen molts pors, i un dels seus pors és ui, puc tirar diners a aquesta entitat i potser malgastaran els meus diners, no? Que tiraran els diners de forma dolenta, no? I hem de treballar molt i molt, i sobretot en aquests dies on, com vaig escriure en un article l'altre dia en LinkedIn, on tenim problemes francament de reputació. Les fundacions en aquest país que han servit gent en poder per
canalitzar diners en diferents direccions que no són gens filantròpiques. Tenim una falta de confiança entre gent adinerada i nosaltres, i hem de construir des d'una base molt bàsic aquesta confiança. És a dir, molt millor que Anna, que el teu amic Jordi és amic de Maria i que Jordi fa la introducció per tu i Jordi fa el primer cafè entre tu i ella i Jordi potser està allà en la visita quan ella visita un dels teus projectes. Molt millor així que tu toques directament la porta de la Maria demanant diners, no? Perquè ella no tindrà confiança. Amb Jordi, sí, perquè ell és amic i jo tinc confiança, ella té confiança en Jordi i doncs això funciona. És així. I jo em poso molt més valor en quatre gats on puc fer contacte via persona que 400 on no tinc cap connexió. Molt més valor. Tindràs molt millor resultat com aquests quatre gats que són amics d'en Jordi que els 400 que no són. Ok, monsieur Edu. Hem arribat, crec, al final de les dues hores. El que dic, aquesta presentació seria, jo passaré ara mateix a en Edu i a l'Irene. I vull acabar per dir, primer, moltes gràcies a Edu i Irene per convidar-me aquí a parlar amb vosaltres. I moltes gràcies a vosaltres per les vostres preguntes i comentaris amb micro o sense micro. I també per acceptar aquest senyor tan raro explicant una cosa tan raro. Ja està. Moltes gràcies a tu, Christopher. Agrair-te la teva voluntat i la teva i compartir-nos la teva experiència i coneixements que han estat molt valuosos per totes. Els comentaris són bastant positius. Així que moltes gràcies per tot. Bueno, amb això acabem aquest cicle de formació en fundraising. Moltes gràcies a totes per venir. Demà us enviarem aquest enllaç amb la presentació del Cris i també us explicarem tot el procés que us he explicat al principi per accedir a la cinquena sessió, que és l'assessorament personalitzat de la Irene per crear el vostre pla de captació de fons. Així que res més, moltes gràcies a totes i ens veiem en la propera. Que vagi bé. Adéu. Molt bé. Adéu.